L'amor i la mort ressonen semblants, molt propers, quasi com si fossin germans. En aparença estan allunyats, però conviuen l'amor i la mort. La proximitat no és tan sols metafòrica, és una realitat íntima, fins i tot diria que sonora. De fet, si deixes de marcar la T final, només l'obertura de la O de mort permet distingir aquestes dues paraules. Molt bona vesprada. Així comença esta novel·la que tinc a les meues mans, El carrer de baix. És obra de Vicent Flor, ell ha estat el guanyador de la darrera edició del Premi de Narrativa Joanot Martorell de Gandia en el context dels Premis Literaris. Ha estat així a la Ciutat Ducal per a presentar ja la publicació de la seva primera novel·la premiada amb el Joan Martorell de Narrativa. I nosaltres hem acudit a la presentació per a xerrar amb ell per conèixer com ha treballat aquesta obra premiada així a Gandia. Així és que disfrutem del de carrer de baix de Vicent Flor. Estem en la Biblioteca Central de, de Gandia i així té lloc la presentació d'este llibre, El carrer de baix. L'autor Vicent Flor és el darrer premi, Joan Martorell, de narrativa dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. I clar, no es podien perdre aquesta oportunitat de parlar tranquil·lament amb Vicent, que ja ens acompanya. Vicent Flor, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Abans agrair que, que ja hagi trobat aquest moment previ a la presentació per a xerrar amb nosaltres sobre el carrer de baix. Primer, enhorabona, ja en el seu moment ja li ho vam donar, però eh, ja en aquesta distància mínima després de, de conèixer que era el Premi Joan Martorell, com ho veu ara? Ha tingut temps de saborejar-ho realment? Eh, com veu ara aquest reconeixement eh, literari. Bueno, és una gran satisfacció guanyar un premi de la importància de, del Joan Martorell, molt agraït a la ciutat de Gandia i a l'Ajuntament de Gandia per apostar per la literatura en valencià i després també responsabilitat perquè dius, mare meu, ara, ara els lectors què? No? Ara, ara bueno, pues doncs he, he d'intentar que, que esta novel·la funcione. No? I la veritat és que el feedback du només un mes en llibreries, però el primer que estic rebent, les primeres ressenyes i el que diuen els lectors és positiu i això me commou, que és una història que, que els aplega. No? Perquè jo crec que quan parlem d'històries humanes Eh, molts, moltes vegades connectem amb elles no? i això és el que he intentat jo i estic saborejant-lo i alhora una miqueta inquiet per veure la recepció final de la novel·la. No? Històries humanes i tan humanes, ara en parlem d'aquesta història, dels protagonistes que ens captiven des del primer moment, des de la presentació mateixa dels, dels personatges en els diversos escenaris. Eh, hem de dir que el carrer de Baix, publicat en edició 62, eh, ja ho podem trobar a les prestatgeries. Com sorgís la història del de carrer de Baix? Bueno, el carrer de Baix n'hi ha tres tipus d'amor, eh, i, i d'un se n'ha parlat molt i d'altres dos se n'ha parlat menys. El, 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 que més se parla és l'amor romàntic o l'amor sentimental o sexual. Després hi ha un altre tipus d'amor molt important, que és l'amor familiar i concretament el paternofilial. Això se n'ha parlat en algunes novel·les, però menys. Eh, la importància de la relació entre un pare i un fill, i més un fill que, que té problemes. I després hi ha un tercer tipus d'amistat que se'ns oblida, que és molt important en la societat actual, que és l'amistat. L'amistat és una forma d'amor, l'amistat íntima, no l'amistat de Facebook, de és amic o amigatxo, sinó algú en el que realment confies, que realment te recolza, que realment està per tu. I jo volia reconstruir una nova història d'amistat adulta eh, per contrastar la història paternofilial que era dura, trista, i volia posar-li al lector en una seqüència de dos dues tipus d'amors, que no és l'amor sexual. N'hi ha alguna de sexe en la novel·la i d'amor romàntic, però poc, la veritat, n'hi ha més de l'altre. La història realment, clar, és ara la idea, al principi, vostè tenia una idea al principi, comença a treballar, a escriure la, la història, eh, canviar la història, o la manté segons aquesta idea inicial. Bueno, cada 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 escriptor té, té un mètode. Jo jo me agrada tindre un principi, un final clar, m'agrada agrada saber i treballar tenint una trama, però sí que diguem-ne que hi ha una un, la història va agarrant cos, no? se va desenvolupant alguns personatges que en un primer moment poden tenir un paper més secundari agarren, i tenen un paper més protagonista, però diguem de que l'escriptura té un procés creatiu, vas equilibrant capítols, vas equilibrant comentaris, vas descobrir que m'agradava molt construir diàlegs, que els diàlegs En esta novela tiene un peso muy importante, sobre todo en la segunda parte de la novela, eh, porque era una manera de, de arribar al lector de una manera más sencilla. Una de las cosas que digo es, eh, los lectores que ya la han leído es que es que no se fa pesada, ¿no? Que, no es, que que aguanta la trama, que lo cual es es muy importante para un narrador no ser un rollero. Me senté y que yo yo, yo, yo yo tengo un rollero de sociólogos y volví a intentar evitar que generar interès en el lector. Per tant, jo hi porto molt de temps escoltant i duent una llibreta, escoltant frases, escoltant diàlegs que m'han servit per inspirar-me per a que queden diàlegs frescos i reals o versemblants. No? Vostè ha dit, sociòleg, eh, vostè és doctor en sociologia, llicenciat en ciències polítiques en antropologia. Jo no sé si aquesta formació eh, li ha servit, l'aplicada a l'hora de, de treballar aquesta novel·la. Bueno, cada un és la seva biografia i no pot amagar-lo. El meu, eh, els sociòlegs o els científics socials són gent que, que, ens interessa l'altre i que busquem intentar entendre per què els altres actuen d'aquesta manera i probablement eh, això se traspua en alguns elements de, de, de la novel·la. He de dir de tota manera que gràcies a Edicions 62 i a alguns bons amics que escriuen he corregit algunes coses perquè evidentment jo tenia una veu jo havia escrit llibres sociològics i tenia una veu molt sociològica i ara he intentat tenir una veu així, més, més narrativa, més fresca, no tant d'informe. No? Eh, als lectors es correspon jutjar en quina mesura ho heu aconseguit uh -huh. i, quina, i quina, no. Uh -huh. Vostè ha publicat, Vicent, alguns assajos, eh, però esta novel·la, El carrer de baix, Premi Joan Martorell, és la seva primera novel·la. Això és arribar per la porta, per la porta gran. Sí. Esperava aquest premi? Eh, bueno, quan un es presenta sempre té la esperança de que, de que existís aquesta possibilitat. Per a mi fou un més una història que me cremava i que volia, que volia tancar-la d'alguna manera i la manera de tancar-la és tindre un deadline, dir, bueno, pues, tal dia, de fet, jo la vaig presentar l'últim dia elaborable eh, que es podia presentar, sí, i, i bueno, pues, per a mi la veritat és que ha sigut una gran sort i una gran satisfacció perquè jo sé que molta gent tan bona a millor que jo, oh, no ha tingut la sort que, que he tingut jo, que per a mi, a més, ha sigut un element molt important perquè m'he servit per a animat molt per a seguir escrivint. Jo estic escrivint, ja hi tinc avançada entre cometes, una segona novel·la, la qual cosa probablement si per als autors que se presenten a convocatòries i que no guanyen mai, és un motiu de frustració. En aquest sentit, sóc una fortuna, la veritat, estic molt, molt content. I més tenint en compte la qualitat que hi havia al jurat sí. tradicionalment, però, però en aquesta convocatòria pues, doncs, tenim un jurat excepcional. No? Sí, sí, sí. Mm, evidentment, eh, perquè hi ha relacions directes, directíssimes, a la Covid, eh, amb el nom de la pandèmia, eh, el fet també, en un dinar sopar, no recordem molt bé, que eren 10 persones, perquè era el màxim per les mesures sanitàries, eh, naix en època pandèmica. Bé, bueno, eh, s'acaba d'escriure en època pandèmica, sí. Sí, perquè jo volia parlar del present. M'interessava que el lector tinguera eh, algunes complicitats respecte a l'actualitat i pensava que l'actualitat actual la pandèmia és, és omnipresent. Per tant parlar del present sense parlar de la pandèmia era quedat un poc creïble. Eh, amb la qual cosa sí que té alguns elements eh, que són inspiradors per a, per a mostrar el moment històric en el que estava passant, que era el present o el passat més immediat. No? Sí, sí. Eh, a dir vostè abans, eh, jo m'ha semblat eh, entendre que era una història que li cremava, crec que ha dit això. Vol dir això que estem en, en una important presència autobiogràfica en aquesta història? Bé, bueno, el, el, els escriptors en general, eh, tots els escriptors tenen un element biogràfic, alguns personatges eh, en part com a mínim els traiem de la vida real, jo alguns diàlegs, o algunes eh, experiències les de la vida real. En el meu cas hi ha un element d'autoficció que no, que, no, que no amague. Jo he tingut una experiència com a pare d'acollida, junt amb la meva companya, he sigut molt conscient dels problemes que tenen aquests xiquets que pateixen abandonaments primerencs, com, està, com, com són xiquets trencats, i, i intenté aportar una mirada comprensiva d'un fenomen per a transmetre-ho als lectors però, evidentment, hi ha elements, i en elements que són de, clarament de ficció eh, Joan no existís en la vida real, probablement és una barreja de personatges que jo conec, Sara no existís en el món real, el meu fill d'acollida afortunadament no, no està assassinat i no me separa de la meva parella. I ahí té donen unes claus de que eh, evidentment n'hi ha molta, molta ficció. Una barreja perfecta, podríem dir. Bueno, en esta no... Bueno, sí, perfecta, no ho eh? sé, és, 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 un intent, és un intent de que deslogo de com està escrit en primera persona, eh, fora molt versemblant, per això Eh, he buscat que siguen escenaris que jo domine, que conec bé per això una part important passa a València Ciutat, a la Vall de Gallinera i en part a Gandia, perquè escenaris que coneixia bé perquè també volia donar-li al lector dir-li mira, per este carrer que passen aquestes coses que tu també coneixes o per esta senda eh, estan passant els personatges podria haver-lo ubicat en, en llocs de ficció o en llocs imaginaris però a mi m'agrada més tindre aquest punt de, de, de mostrar-li al, al lector dir, mire, vostè camine per així i, per així s'ha fet literatura. És, bueno, són manies d'autor i, i, jo jo preferir fer-lo així perquè pensava que aquest país i aquestes comarques són dignes, són escenaris tan dignes com altres de contar grans històries. No vull dir que la meva sigui una gran història, dic que són dignes de fer-ho. Jo com a mínim ho he intentat. És a dir, que una història passa en Nova York o que passa en, un, en una ciutat com Gandia és exactament igual a priori d'interessant. Esos escenaris, anava a preguntar-li eh, València, vostè s'ha criat i viu a València eh, la Vall de Gallinera, és un altre escenari, des de fa crec que 4 o 5 anys també eh, és un espai, vostè ja el coneixia eh, Gandia, eh, són espais que estan relacionats directament amb vostè com a, de forma personal Sí, eh, perquè els és com es, es, conec bé, me servien per a donar-li eh, més versemblança. El, la, la narració està feta en primera persona, però tant era important que, que, quedara molt creïble i sabeu. No? Però, de tota manera, eh, no era tant en si, eh, podia haver ocorregut en altres llocs, com la importància de mostrar que un personatge que viu en una zona urbana que té problemes, que intenta fugir a un espai aparentment màgic o idíl·lic o molt bonic com la Vall de Gainera i es troba que allí, com no podia ser d'una altra manera, n'hi ha problemes semblants o alguns problemes humans i que un no pot fugir de la vida. Aquesta és un poc la idea que marca, de la idea la vida és trista però és el millor que tenim i amb la qual cosa els escenaris també és una estratègia per a intentar arribar a aquesta conclusió que malgrat el dolor que ens genera la vida, la vida paga la pena ser viscuda. Eh, clar, eh, de de sosa di també ese contrast, no? En esos fets cruels eh, de la història amb ese paisatge radiant com és la Vall de Gallinera, ese contrast eh, també eh, s'ha destacat. Bueno, volia donar respira al lector també, vull dir, eh, precisament eh, primer vas redactar les històries de, de, de Diogo, el personatge, el xiquet i la relació en l'editor i notava que quedava excessivament, al meu gust, angoixant i per això la vall de Gallinera com a una, una espècie de personatge i la relació d'amistat en Joan van anar tenint cada vegada més importància i equilibrant la història. Però jo no volia que fos una història fatalista, una història de dir la vida, la vida és terrible, però això comença com comença, la història que la mort i la mort conviuen, sobretot quan eres una persona ja adulta, hem vist que hem perdut persones, però que també és meravellós. També hi ha una crida a dir els nostres no estaran sempre. Eh, per tant, centrem-nos en allò important, en fluir, en, en valorar les relacions humanes que en donen tanta importància. Som, som éssers socials. Ningú sense uns pares o una família que l'estime, sense amics, sense algú que, que, el, que el vulgui, pot realment ser un, un ser ple. I això era un dels missatges que també volia mostrar. Eh, bueno, en aquest escenari de la Vall de Gallena diu que volia fer respirar al lector, però vostè també respira allí. Des de fa 4 o 5 anys una caseta és un espai que li, que li atrau. Paradís, podríem dir? Bueno, és un espai molt bonic, un espai que, que hem aconseguit no destrossar-lo urbanísticament, com tants llocs del nostre país, però volia mostrar que el, no volia mostrar una imatge ingenua del món rural. El món rural hi ha molts problemes. Una de les coses que parles de la despoblació, de la dificultat de molts joves de treballar allí, de la soledat que tenen moltes persones i d'alguns altres problemes com algunes solucions de l'alcoholisme, s'insinua alguns problemes socials importants com, com el suïcidi en el món rural i, per tant, volia mostrar que alerta eh, la ciutat té problemes i el món rural en té problemes també i no volia idealitzar ni el món urbà ni el món rural. Des de les primeres pàgines vostè fa referència als problemes de caràcter social, com que s'anomena els MENA, no? Ese rebús que hi ha des de les primeres pàgines eh, eh, està aquesta connexió amb els problemes reals de caràcter social. Bé, bueno, perquè jo crec que la literatura és un mecanisme també d'arribar a gent a fer-la més conscient de, de la complexitat i del dolor que ens envolta darrere de moltes persones i darrere de molts actes eh, de vegades no som conscients de, de, lo, de, de que n'hi ha persones que han patit i tenim una, de vegades una mirada massa injusta o poc comprensiva respecte al nostre proisme, respecte als altres no? i moltes vegades demanem que se'ns comprenga a nosaltres i, i, nosaltres fem por per comprendre els altres, però tant la comprensió hauria de ser més... Jo crec que és un llibre que intenta, una, una narració que intenta fer una crida a que no ens aïllem tant i ens acaronem més física i, i, i metafòricament. No? Eh, un poc en aquesta falta d'autoanàlisi, eh, falta de, de, de comprensió, no, d'empatia amb la resta, precisament en la contraportada del seu llibre es destaca una frase, quan critiquem els adolescents que es droguen, que ens emprenyen i que fins i tot es roben, per què no ens preguntem què hi ha darrere en compte de blasmar-los? Sempre és més fàcil tirar la culpa a la resta sense nosaltres autonalitzar. -nos. Clar, això és una estratègia que s'ha seguit durant molt de temps, la del boc expiatori, no? culpar una minoria dels problemes socials que tenim la majoria, però darrere de molts d'aquestes persones hi ha drames i hem de tenir una mirada comprensiva, perquè a més ens fa millors persones, eh, ens fa entendre eh, com de privilegiats som alguns de nosaltres. Per exemple, donem per descomptat, jo que és el meu cas, que he tingut una família que m'ha estimat, un pare, una mare, uns iaios que m'han estimat, ho donem com si, com si això fos normal, però hi ha gent que no en té aquest regal, perquè per, pares alcohòlics o de pobresa severa, i aleshores aquestes persones queden trencades metafòricament per dins. No? I, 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 socialment tenim una certa obligació de fer una mirada més enllà d'etiquetes. No? És, és un, un, un adolescent que fuma porros, d'acord, sí, i, i, el millor fact és que no estan bé, no, no es justifique, però hem d'anar una mirada un poc més enllà i preguntar-nos per què ho fan, els donem oportunitats, o els hem abandonat a la seva sort. Jo penso en mi, si algú tan és com el protagonista, l'haurien abandonat dues famílies, no sé, potser jo no estaria ara sí, parlant de vostè, però potser seria un, un toxicòman, no? Això, insistim, no, no, no és una justificació, és simplement que hem de ser conscients de, de que els altres pateixen i que hem de fer un esforç perquè tinguin tots oportunitats, i no sempre ho fem, en un punt de vista. Eh, estem ja en la recta final d'aquesta xerraeta. Eh, vull fer referència a aquesta entitat com a eh, Alfonso el Magnànim, aquesta institució que vostè dirigís eh, per a recordar un poc quin és l'objectiu, però mm. voldria que, que ens llegués algun paràgraf. Del... Jo en la presentació d'aquesta entrevista llegia l'inici, no? aquesta comparació entre la, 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 el concepte amor i mort, Eh, es podria llegir algun paràgraf de la seva novel·la? Sí, n'hi hauria molts. Jo no, no sóc un gran lector, però, però bueno, podem intentar-lo. Per exemple, hi ha un capítol en el que parlen d'esprimats i, i en algun moment el personatge que està intentant fugir diu eh, el narrador «Abans de retornar a la pugna constant amb Diogo, que és el, el xiquet, volia agafar forces, alenar aire muntanyenc. Les vistes a la serra m'hi ajudaven. Pot resultar frívol que una determinada geografia puga curar ferides anímiques» però era el cas, alçar la mirada amb un llibre entre les mans i contemplar la bellesa d'aquella carena em feia molt de bé. Estava, malgrat tot el que acabava de córrer-me, fins i tot il·lusionat amb la idea que aquella casa del carrer de Baix fos la meva allar durant un any complet. Però Diogo irrompia una vegada i una altra. El contrast, no? Perquè al principi estem parlant d'aquest moment únic de respir, però està aquest contrast que és la realitat. Clar, això és el que vull mostrar, que de vegades també en el turisme o en altres coses volem fugir de la nostra realitat, però la nostra realitat està ahí i, i, i hem de conviure amb ella de la millor manera possible, clar. Director de l'institució Alfonso el Magnànim, anem a recordar una entitat que treballa de valent, eh, és com una editorial, no?, en el nostre territori, eh, investigació, eh, literatura... És important la tasca que realitza, recordem, quin és l'objectiu d'aquesta institució que vostè dirigís? Sí, bueno, és un període de ma vida provisional, perquè jo he fet altres coses, però en moment estic molt content perquè, perquè sobretot, ens dediquem a, a, a publicar autors valencians, a traduir al valencià obres de referència internacional i a generar debats perquè la cultura, no oblidem, és un dret dels ciutadans i, per tant, estem molt contents. Jo acabo de tindre l'oportunitat de saludar Josep Piera, per exemple, un, un autor gandienc molt important al qual hem editat l'obra completa, perquè s'ho mereix. Vull dir, I li acabem d'editar un, un llibre de memòries, perquè és un grandíssim escriptor. I en això fem, doncs, doncs volem retornar a la societat una part de lo que, de lo, de lo que ens dona a través de els pressupostos públics. No? Per tant, eh, és un, jo un, si alguna vegada dic un afortunadíssim perquè m'han donat l'oportunitat de fer una cosa que m'encanta i en què crec que, a més, és útil no? perquè arribem allà on les editorials privades no poden arribar. A editar la poesia completa d'un autor pues doncs és complicat i nosaltres, per exemple, us acabem d'editar en tres volums el Teatre Comple de Manuel Molins, que és una obra que pot editar una editorial privada pública, però no privada. I, per tant, la veritat és que contentíssim de col·laborar. No és un treball només meu, és un treball col·lectiu de molta gent, del que col·laborem en moltes institucions i moltes editorials, i que, i que estic molt content, sincerament. Bueno, eh, encara tenim molt de temps per anar disfrutant del, carrer de Baix, eh, el premi últim, darrer premi, Joan Martoret, el Premi Literari Ciutat de Gandia, publicat en edició 62, però li he de fer la pregunta, què sempre fem quan xerrem amb un escriptor? Alguna altra història entre, entre mans? Bueno, eh, tinc una història ja que té 70.000 paraules, tant, ah, dir, ja és una història llarga que està per pulir, eh? tinc la història en brut, eh, he de reescriure, he de millorar moltes coses, molts dels consells que, que m'estan arribant. Pues doncs ara mateix he tingut una, una, com he dit, una, una reunió en Josep Piera que s'ha llegit la novel·la i m'ha i dia que no eren consells, eren, però en realitat sí que ho eren i jo molt agraït, per, per soc conscient que tinc que aprendre molt dels dels que, dels que dels qui més eh, doncs en saben, Ens porten així, no? així, Els que més en saben. No? Ja tinc, és una història molt diferent, és una història sobre traïció, que ja, ja, ja hi haurà temps de, de comentar-la, i bueno, pues, doncs he descobert que m'agrada que és molt bonic poder contar històries que arriben als lectors i en això, estic, eh, això és el que he intentat en el carrer de Baix. Era no, això que no va a dir, està ja arribat al lector i a la lectora. Més flor, moltíssimes gràcies, ha estat un plaer, enhorabona de nou per aquest Premi Joan Martori de Narrativa dels Premis Literaris Ciutat de Gandia i, i no res, així estem per a parlar d'aquesta pròxima novel·la. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostès, gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final des de la Biblioteca Central de, de Gandia, escenari de la presentació d'aquest llibre, el darrer Premi Joan Martori de Narrativa, editat en edicions 62. El carrer de baix. Els animem, ja saben, ens agrada fomentar l'hàbit de la lectura, viatjar, en tan sols obrir un llibre. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.